Avui us parlaré sobre l'accelerador de partícules. L'accelerador de partícules és tan important a la física com és, per exemple, un microscopi a l'estudi bacteriològic i la seva anàlisi és tan important com seria una anàlisi de sang per a la medicina. Es va descobrir el 1930 i a partir del seu descobriment es va crear una nova etapa a la física. L'accelerador de partícules és un dispositiu que augmenta les partícules elementals i ions i el que fa és accelerar-les a la velocitat de la llum per a que després col·lisionin entre elles o amb blancs estàtics. Això el que provoca és que es formin noves partícules que només es poden formar artificialment. El primer experiment ho va fer John Cockcroft el 1932 juntament amb Barton. John Cockcroft va ser un físic que va tenir un premi Nobel i el 1932 va ser el primer a desintegrar el nucli atòmic amb partícules accelerades artificialment. Ho va fer amb un accelerador de partícules que estava destinat per bombardejar partícules de liti, àtoms de liti amb protons. Hi ha dos tipus d'acceleradors, que seria el lineal, en el qual les partícules són accelerades en una trajectòria rectilínia. Això el que provoca és que el seu temps per accelerar-se i l'energia dels protons, una vegada són accelerats, sigui limitat per la longitud del dispositiu. Això no passa en els circulars. Els circulars es poden dividir en els ciclotrons, que són els primers que es van fer i eren bastant més simples que els ciclotrons. Els ciclotrons són els més moderns i poden assolir energies de bilions d'electronvolts, que no les podien assolir ni els ciclotrons ni els lineals. Els ciclotrons, que són els més antics, estaven formats per un camp magnètic que era el que feia girar les partícules i un camp elèctric que era el que les donava la força per ser accelerades. I el circular té dos camps magnètics que varien perquè sigui constant la velocitat de les partícules. La LHC és un gran col·lisionador de hadrons, és com es diu, amb les sigles en anglès, i l'LHC és el col·lisionador de partícules més gran de tot el món. Està situat a la frontera franco-suïssa, molt a